també estem satisfets perquè alguns veïns, o la majoria de veïns que van participar a la reunió, al final de la reunió que els van dir, bueno, arribats al punt aquest, estaríeu disposats a tornar enrere? I tothom va dir que no. Vale? Per que tant, per s'ha avançat. S'ha avançat i estem satisfets perquè ha costat, no ha estat fàcil, però s'ha avançat i penso que és un avanç important pel municipi, amb el conjunt del municipi, i també, sobretot, pels veïns del nucli antic. Santa Pau continua buscant el consens dels veïns i les veïnes del nucli antic per seguir endavant amb el pla d'accés i mobilitat al barri. Ara que s'han d'aprovar les ordenances fiscals, es vol passar a la fase 2. Es tractaria d'instal·lar un lector de matrícules i, a la llarga, sancionar, si cal, els usuaris que no respectin la normativa. Benvinguts a les notícies. En una reunió amb els veïns, el més positiu va ser que no es farien enrere i creuen que aquests primers 8 mesos amb restriccions d'aparcament i limitacions d'accés han anat bé. Ara els ho expliquem. Abans, però, l'actualitat a la Garrotxa també passa per altres temes. L'Ajuntament d'Olot ha fet efectiva la compra d'un nou local molt proper al consistori per traslladar-hi l'oficina d'atenció ciutadana. Es vol millorar la privacitat, l'atenció i el temps d'espera dels usuaris, veient que les xifres de consultes no van precisament a la baixa. El consistori olotí va donar a conèixer als guardonats, en aquest cas guardonades, les beques Ciutat d'Olot 2021. Els dos projectes seleccionats investigaran la repressió homosexual a la Garrotxa durant el franquisme, l'impacte dels banyistes als gorgs de l'Alta Garrotxa. La Unió Esportiva Olot ha dut a terme aquesta setmana la Junta General d'Accionistes, amb l'aprovació de tots els punts de l'ordre del dia, inclosos els comptes, presentant un pressupost amb superàvit. Per aquesta temporada, el club ha aprovat un pressupost de 620.000 euros. Santa Pau encara no té pressupostos ni ordenances per al 2022. S'aprovaran en breus i un dels punts forts serà aprovar la fase 2 d'accés i mobilitat al nucli antic. De fet, ja s'ha presentat la prova pilot als agents implicats. El passat 7 de novembre, veïns, tècnics i representants polítics es van reunir al Centre Cívic de Santa Pau per especificar els detalls de la segona fase de les ordenances d'accés i mobilitat al nucli antic. Durant la primera fase, el barri ha experimentat amb senyalització de limitacions d'accés i habilitació de les zones d'aparcament. Ha estat una etapa d'avaluació continuada amb la població, l'Ajuntament i els agents clau implicats. Estem en la fase aquesta d'anar resolguent petites cosetes per intentar tancar un document el més consensuat possible amb tots els veïns, intentar tancar un document que reculli el màxim de totes aquestes casuístiques perquè llavors quedi clar doncs, què està admès, què no està admès. I també el que estem satisfets és que amb la reunió que vam mantenir amb els veïns, quan se'ls van demanar a veure si estarien disposats a tornar 8 mesos enrere, que no hi havia cap tipus de regulació, tothom va dir que no, vale? Que estaven satisfets amb el pas que s'havia fet. És veritat que hi ha hagut un sacrifici per part de tots, és cert. Aquesta segona fase consistirà en posar en marxa el sistema de lectura de matrícules. Durant els primers 3 mesos s'enviaran notificacions als infractors. Passats entre 6 i 9 mesos, es començarà a sancionar. Olot tindrà l'any vinent una nova oficina d'atenció al ciutadà i una nova oficina local d'habitatge. S'ubicarà pràcticament al costat del consistori, també al Firalet, i permetrà atendre d'una manera més eficient totes les visites i consultes presencials que en els últims mesos s'han incrementat de manera exponencial. De fet, només l'any passat van rebre més de 40.000 visites entre les dues oficines. L'oficina d'atenció al ciutadà i l'oficina local d'habitatge, que actualment acull l'edifici de l'Ajuntament d'Olot, canviarà d'ubicació pròximament. El gran volum de consultes presencial ha obligat a l'Ajuntament d'Olot a canviar d'espai. S'ubicarà també al Firalet, a l'antic local que ocupava l'oficina bancària de la Caixa. Dijous passat va oficialitzar-se la compra del local per uns 520.000 euros. Ho voldríem fer amb molta més qualitat de la que ho fem actualment. El Covid va obligar a que moltes persones que venen a fer tràmits a l'Ajuntament doncs, s'hagin d'esperar a l'entrada, fins i tot dretes. A vegades fa calor, a vegades plou, a vegades fa fred. És a dir, fins i tot les condicions després de separació que tenim no ens permeten atendre amb tota la confidencialitat que a vegades requereixen les consultes que ens fan. I analitzant les dades, tot i que hi ha
entitats bancàries, per posar un exemple, que en aquest moment diuen, escolti, no, la gent que facin els tràmits telemàticament, nosaltres som un ajuntament i nosaltres, tot aquell ciutadà que vol ser atès presencialment, de fet tenim la mitjana del temps que dura una d'aquestes atencions, que gairebé arriba als 10 minuts, és a dir, qualsevol atenció d'aquestes que fem a l'oficina d'atenció ciutadana o a l'oficina d'habitatge tenim aquesta mitjana de més de 9 minuts i les persones volen ser ateses en bones condicions. I és que si mirem les dades, l'any 2020 l'oficina d'atenció al ciutadà va rebre prop de 22.000 visites presencials i l'oficina local d'habitatge unes 24.000. I pensem que en aquest local amb tanta proximitat a l'Ajuntament, molt espaiós, amb molta amplitud, doncs podrem tenir les zones d'espera, podrem tenir també una atenció personalitzada a les persones que vinguin doncs, amb tota la confidencialitat que necessiten i per tant pensem que és un pas endavant. Potser aquest ajuntament que quan es va construir fa gairebé 40 anys enrere, bueno, 30, una mica més de 30 anys, doncs es podia atendre doncs, aquestes demandes que tenien. En aquest moment el volum, en comptes d'anar a menys, el volum presencial de persones que venen a l'Ajuntament va més. El local, que ja està preparat i no necessitaria cap tipus de reforma important, podria posar-se en marxa, segons el consistori, a principis del 2022. I ahir al matí l'Ajuntament d'Olot va donar a conèixer els guardonats, en aquest cas guardonades, a les beques Ciutat d'Olot 2021. Els dos projectes seleccionats investigaran la repressió homosexual a la Garrotxa durant el franquisme i l'impacte dels banyistes als gorgs de l'Alta Garrotxa. Lourdes Mas Mitjà i Noemí Segura han estat les guardonades a les beques Ciutat d'Olot 2021. Es van donar a conèixer ahir en una presentació, com és habitual, a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. La beca, a part del rigor amb què està plantejat el treball, doncs, acaba d'alguna manera interpretant aspectes del nostre passat o del nostre present doncs, poc coneguts. I bé, estic segur que seran uns treballs doncs, molt, molt interessants i que estarà molt bé que la gent els aconegui. Per una banda, Lourdes Mas Mitjà ha estat guardonada amb la beca Ernest Lluch de Ciències Socials i Humanes pel seu projecte titulat Sodomites Invertits i Tortilleres, la repressió de l'homosexualitat a la Garrotxa durant el règim franquista. Pel règim, l'homosexualitat no hi tenia cabuda, perquè no era una sexualitat reproductiva, considerant-la pecaminosa, viciosa i contagiosa, que posava en perill la resta de la població. Es pretendrà esbrinar com les autoritats policials i judicials de la Garrotxa van operar amb l'ús d'aquestes lleis davant de l'homosexualitat. Així també, saber com la premsa local, comarcal i provincial va tractar i construir la identitat homosexual. D'altra banda, la beca Oriol de Bolòs de Ciències Naturals ha recaigut a Noemí Segura per un estudi que porta per títol Biofilms fluvials a l'Alta Garrotxa, caracterització i seguiment dels biofilms i l'efecte de la pressió antròpica als gorgs de l'Alta Garrotxa. Aquesta investigació vol mesurar els efectes que causa la fluència de banyistes als gorgs garrotxins, sobretot a Oix, Sales de Llierca i Sedernes. És que em fa molta il·lusió i és un projecte que fa bastant de temps que tinc ganes de fer. Com a persona que li agraden a les gorgues, tots hem vist com en els darrers anys hi ha hagut canvis importants i estem preocupats, tenim ganes de saber què està passant. I aquest és l'objectiu principal de la recerca, donar a conèixer què és el que veiem al riu, què són aquelles coses petites que no sabem ni què són, per poder així, a partir del coneixement, saber-ho respectar. Els guanyadors rebran 4.500 euros per elaborar els seus estudis. Les beques Ciutat d'Olot es convoquen des del 1988 per donar suport a la investigació en l'àmbit local. La policia municipal d'Olot ha detingut aquest diumenge a dos joves de 19 i 20 anys veïns d'Olot per un robatori amb violència. Els fets van succeir la matinada de diumenge pels vols de 6:45 del matí quan els dos detinguts van robar-li el mòbil a un altre jove que caminava pel carrer Sant Antoni Maria Claret. Mentre un d'ells agafava la víctima pel coll i l'increpava, l'altre detingut, que portava una bicicleta, va aprofitar per robar-li el telèfon i van marxar del lloc dels fets en direcció al barri de Sant Pere Màrtir. Ràpidament, la víctima va alertar la policia municipal d'Olot. Va ser la comissaria que els agents van poder localitzar la senyal de geolocalització i ubicació del telèfon mòbil. A través de la posició del telèfon, els agents van aconseguir enxampar els lladres encara al carrer. Un cop detinguts, van ser posats a disposició dels Mossos d'Esquadra.
I ara anem cap a la Fira Orígens, i és que un dels restaurants que segueix participant a la Fira de forma activa és el restaurant Les Cols d'Olot. Enguany han organitzat la ponència Horitzó Verd i Sostenible, a càrrec de la Carlota, la Martina i la Clara Puigverd. El restaurant Les Cols d'Olot seguirà sent un fidel participant de la Fira Orígens. Enguany hi participarà amb la ponència Horitzó Verd i Sostenible, a càrrec de les tres filles de la xef Fina Puigdevall, la Carlota, la Martina i la Clara Puigverd. Aquest any hem volgut presentar 5 plats, i a través dels quals doncs, volem transmetre i explicar una mica la filosofia que tenim aquí al restaurant, que sobretot doncs, és una filosofia molt basada en la sostenibilitat, en un horitzó doncs, que desitgem cada cop més verd i més sostenible. El brou volcànic que el restaurant dona com a benvinguda en el menú degustació, un plat amb el fajol com a protagonista i un xai acompanyat d'aliments que constitueixen la seva alimentació i producció, seran alguns dels exemples de les mostres. També serviran un ou de diferents colors i verdures acompanyat de blat de moro. Les postres, però, no podien faltar. Un postre que maridem amb un xampanyet de saúc. També ens agrada molt doncs, utilitzar les flors i els fruits silvestres de l'entorn. I aquest any vam fer un xampanyet de saúc, que és com un cava doncs, que fem, macerant les flors de saúc amb sucre, vinagre, aigua i un puntet de sal. I va sortir molt bo, amb una bombolleta molt sutil d'aquesta doncs, bueno, flor. I aquest postre sí que normalment l'acompanyava amb maduixetes del bosc, silvestres, la flor de la maduixeta i ruibarbre, que el ruibarbre és aquest vegetal que cuinem com si fos un postre. El restaurant ha volgut mostrar el suport a aquest tipus de fires, ja que, diuen, donen visibilitat als productors i a la zona. Durant la ponència també es mostrarà un estudi realitzat aquest any sobre la circularitat de l'establiment per conèixer en quin punt es troba pel que fa a la sostenibilitat. La xerrada tindrà lloc dissabte a les 7 de la tarda i de forma gratuïta per als visitants de la fira. Ara fem una pausa per la publicitat. A la tornada als esports anirem fins a Maià de Montcal, on ja ho tenen tot ben preparat per la celebració d'un clàssic a la comarca, la 24a edició de la Montcal Bike. I a la contraportada parlarem de la recent donació de la família Vila a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. Es tracta del fons d'Àngel Vila, que comprèn, entre d'altres, gairebé 4.000 fotografies i una trentena de pel·lícules. Ho descobrim de seguida. Fins ara. La Unió Esportiva Olot ha celebrat aquesta setmana la Junta General d'Accionistes. Per aquesta temporada, el club ha aprovat un pressupost de 620.000 euros, inferior al de temporades enrere. Segons el club, tot i la pandèmia i els descensos, s'han mantingut el gruix de patrocinadors i nombre de socis. Joan Agustí valora també el fet que tots els membres de la Junta continuen un any més demostrant implicació i compromís al club. La Unió Esportiva Olot ha dut a terme aquesta setmana la Junta General d'Accionistes amb l'aprovació de tots els punts de l'ordre del dia, inclosos els comptes, presentant un pressupost amb superàvit. Nova temporada per l'entitat olotina enguany, però jugant a tercera. Tot i la pandèmia i els descensos, el club ha aconseguit tancar els dos darrers anys en positiu i mantenint el gruix important tant de socis com de patrocinadors. Enguany també es fa palesa la reducció pressupostària. El pressupost d'aquest any respecte al de l'any passat baixa ostensiblement. Passem d'un pressupost d'1.100.000 euros a un pressupost de 620.000 euros. Per tant, la baixada és extremadament consistent. Tot i així, el club ha tornat a deixar clara la implicació i compromís dels membres de la Junta. Tots els membres continuen i alguns d'ells porten anys a l'entitat, donant així una estabilitat al club, una realitat diferent a la d'altres clubs d'arreu del territori. Evidentment, després d'un descens i després d'uns moments il·lusionants com és el centenari, no hi ha cap relleu en Junta, segueixen les mateixes persones i igual compromesos. Pensa que és una Junta en la que hi ha, i deuen haver-hi molt pocs clubs a Catalunya, en la que hi hagin persones que porten 17 anys, 12 anys, 15 anys, 10 anys, 5 anys, 3 anys els que menys. Per tant, tots seguim compromesos amb la Unió Esportiva Olot.
Ara bé, segons el president del club, Joan Agustí, si la gent al carrer Almion vol és que la Unió Esportiva Olot creixi i sigui un equip més gran, necessita molt més del miler de socis que té en l'actualitat. Durant la junta es va reconèixer també el directiu del club i director general de Royal Verd, Eudald Morera, amb la medalla d'honor. Cita important a Maià de Montcal aquest cap de setmana amb la celebració d'un acte esportiu clàssic per aquestes dates, la Montcal Bike, la prova de BTT organitzada pel Club Pedal Maià. Enguany arriba la 24a edició i ho fa amb novetats a la cursa llarga, que enguany transcorrerà per la zona de Sant Miquel de Coma de Roure. Als pobles més petits, cada acte té un significat especial que va més enllà de l'entitat organitzadora, participants o aficionats. És una mica el que passa a Maià de Montcal amb la Montcal Bike, que organitza cada any el Club Pedal Maià, una cursa de BTT que enguany torna després de l'aturada obligada per la pandèmia i ho fa complint la 24a edició. La cursa es durà a terme aquest diumenge amb sortida a les 9 del matí des de la zona del camp de futbol d'aquest poble garrotxí. Aquest any la novetat poder més principal serà doncs, el canvi de circuit llarg. Farem primer un circuit curt doncs, apte diguéssim, per tots els públics, un circuit doncs, que hi haurà moltes pistes, una mica de corriols ràpids, i després la idea aquest any, doncs, que sempre voltàvem per les muntanyetes d'aquí al costat, de la zona de Santa Magdalena, de la Tribana, tot aquest tipus de zones d'aquí al voltant, doncs marxarem una mica més lluny i ens anirem a pujar cap a la zona de Sant Miquel de Coma de Roure, i en la qual hem obert algun corriol doncs, que crec que agradarà molt a la gent d'un nivell tècnic més alt. La prova llarga serà de 42 quilòmetres i a 1.400 metres de desnivell. La curta es durà a terme a través de 30 quilòmetres i entre 500 i 600 metres de desnivell. El Club Pedal Maià el conformen poc més d'una desena de persones que l'estiu també organitzen la Montcal Run. Tots ells celebren poder tornar a pedalar amb normalitat i conèixer nous camins on practicar aquesta modalitat esportiva. Anem ara cap a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa i és que aquest novembre s'ha signat un contracte de donació del fons Àngel Vilaolí. La donació, que ha estat possible gràcies a les seves tres filles, consta de gairebé 4.000 fotografies, 32 pel·lícules i 24 discos, així com material divers relacionat amb la fotografia i el cinema. Àngel Vila va ser un artista polifacètic amb múltiples expressions artístiques. Aquarel·lista, escultor, dibuixant, gravador, cineasta, fotògraf... De fet, va ser un pioner del cinema olotí de creació, sobretot per la pel·lícula Bellvespre de la dècada dels 50. Era una persona molt coneguda, era un home que en aquells moments, als anys 30 i 40 sobretot, penseu que ell va morir molt aviat, l'any 54, en un desgraciat accident. Va ser una persona que va treballar molt a la ciutat, estava a totes les iniciatives culturals que hi havia, i per tant era un home molt conegut això com a artista i també com a persona. L'any 2002 es va signar un conveni amb l'Ajuntament d'Olot i la seva esposa, Maria Dolors Camderic. Es va acordar la cessió en règim acomodat del fons cinematogràfic. Aquest conveni va caducar l'any 2012 i, posteriorment, l'any 2019, les seves filles, la Carme, la Rosa i la Montserrat, van ingressar a l'Arxiu Comarcal la producció fotogràfica del seu pare. Ara s'ha fet un pas més amb la signatura del contracte de donació del fons Àngel Vilaolí entre l'Ajuntament d'Olot i les germanes Vila. I la família doncs, han pres la decisió definitivament de deixar tot aquest llegat, tot aquest fons, en l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa, per tant, en la comarca, que passarà a ser públic, que tothom podrà doncs, veure aquestes gairebé 4.000 fotografies de l'època d'Olot, les pel·lícules i tot el que forma part d'aquest llegat. Aquelles pel·lícules de les quals només teníem els drets d'explotació ara també són de la ciutat d'Olot i també aquestes gairebé 4.000 fotografies, més altre material documental i fotogràfic lligat a la disciplina això cinematogràfica i fotogràfica, han quedat ja a partir del contracte que s'ha signat ara mateix a la ciutat d'Olot en destí a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. El conjunt de la donació comprèn gairebé 4.000 fotografies, 32 pel·lícules i 24 discos i material divers relacionat amb la fotografia i el cinema. Aquest és el primer fons d'aquestes característiques que pròximament es podrà consultar al cercador d'imatges, a la pàgina web del Servei d'Imatges de l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa. I ara el temps. Deixem enrere les pluges i els núvols i encetem uns dies de més calma. Aquesta tarda tindrà pocs núvols i de cas a prop de la transversal es carregarà més. Tarda suau, però la propera nit tornarà a refredar de seguida. El dijous despertarem amb fred i boirina, tot i que la tarda ja serà suau i transparent.
De seguida els ampliem tota aquesta previsió. Abans d'això, però, repassem les notícies més destacades d'avui. Santa Pau continua buscant el consens dels veïns i les veïnes del nucli antic per seguir endavant amb el pla d'accés i mobilitat al barri. Ara que s'han d'aprovar les ordenances fiscals, es vol passar a la fase 2. L'Ajuntament d'Olot ha fet efectiva la compra d'un nou local molt proper al consistori per traslladar-hi l'oficina d'atenció ciutadana. Es vol millorar la privacitat, l'atenció i el temps d'espera dels usuaris, veient que les xifres de consultes no van precisament a la baixa. El consistori olotí va donar a conèixer als guardonats, en aquest cas guardonades, les beques Ciutat d'Olot 2021. Els dos projectes seleccionats investigaran la repressió homosexual a la Garrotxa durant el franquisme i l'impacte dels banyistes als gorgs de l'Alta Garrotxa. La Unió Esportiva Olot ha dut a terme aquesta setmana la Junta General d'Accionistes, amb l'aprovació de tots els punts de l'ordre del dia, inclosos els comptes, presentant un pressupost amb superàvit. Per aquesta temporada, el club ha aprovat un pressupost de 620.000 euros. Això és tot de moment. Recordin que poden consultar totes les notícies d'avui al garrotxadigital.cat i l'última hora a través de les xarxes socials d'Olot Televisió. Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest migdia. Nosaltres tornem al vespre a les 8. Que vagi bé, bona tarda. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dimecres. Els núvols s'aniran esqueixant cada vegada més i, per tant, el sol serà molt més dominant. Això farà que les properes tardes es vagin suavitzant i, en canvi, els matins ben frescos, com el que hem passat aquest matí de dimecres. Ahir a la tarda quedaven encara alguns núvols prims, però cada cop més trencats en aquesta posta de sol, també amb aquesta lluna creixent que podia copsar des de Montagut, la Montse ha obert i també paisatge plenament de tardor, el que tenim a la nostra comarca, com és el cas de la ciutat d'Olot, paisatge, a més, desèrtic, amb molt poca gent, una imatge de moltes fulles caigudes que ens envia la Josefina Colomer. Pel que fa a aquesta tarda, de núvols, pocs. Per tant, un temps tranquil, alguns nuvolots, si de cas, es formaran cap al sud de la comarca a tocar de la serralada transversal, però no hi ha de ploure. I la tarda, que acabarà sent agradable fins i tot. Ara bé, quan es faci de nit, temperatura que baixarà en picat. Pel que fa demà, una situació força semblant a la d'avui. Al matí despertarem amb boira, amb boirina, mala visibilitat, sobretot a les valls, i en canvi al migdia i la tarda seran de molt més sol, amb una temperatura força contrastada, perquè al matí farà força fred i, en canvi, la tarda serà ben agradable. Màxima, per exemple, de 14 graus a Olot, però despertarem amb 0 graus a la capital de la Garrotxa. Al voltant dels 2 graus de mínima a Santa Pau, màxima de 14 graus, 15 graus de màxima fins i tot cap a Montagut, amb una mínima de 3 graus en aquesta vila. A la resta de la demarcació, dijous marcat per la tranquil·litat, molta boira a Osona, es desfarà a migdia, i el temps força tranquil durant la tarda amb molta suavitat. Puja la temperatura després d'un matí que serà ben frescal. I de moment no hi haurà grans canvis de situació, en vista el divendres i el dissabte. Més aviat domini del sol, algunes boires matinals, i dissabte simplement alguns núvols que entraran, sobretot durant la tarda, però de moment no esperem que deixin pluja. La temperatura tampoc variarà gaire, per tant les tardes seran molt confortables, i els matins freds, amb alguna gelada fins i tot. I aquest temps de les últimes jornades que ha portat tanta pluja que també ha fet revifar els rius, com és, per exemple, el riu Fluvià, al seu pas per Olot. Imatge d'en Manel Serra. Les properes jornades de pluja, ben poca. A Manxa Bricolatge i Llar t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallem fusta a mida i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat. Necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles.
Et destaquem